Atenció a la sortida. En 5, 4, 3, 2, 1, sortim! Vinga, ja teniu aquí quasi 150 valents que se'n van a fer del trail. 4 termes, 24 quilòmetres i mig per endavant. Déu-n'hi-do les pujades que els esperen per la carrera per avall. Aneu amb cuidado, disfruteu. I dins d'un ratet els caminants.